per la quantitat de candidatures que hi ha hagut, no? I perquè al final en reconeixem un, però segur que tindrem pels propers anys molts i molts candidats. I per tant entenguin que això és un reconeixement al talent, al capital intel·lectual i sobretot a tota una trajectòria professional. I doncs la paraula a l'Eduard Jaurreta, que ens explicarà algunes coses més. Gràcies. Gràcies a tots i a l'Eix. Quan es va proposar lo del premi, doncs, bueno, va semblar que ho teníem que recolzar i de fet bueno, es va aprovar. Donar un premi, com hem comentat fa un moment, amb una potència que hi ha darrere tan important, doncs és fàcil, no és fàcil, perquè crea, doncs, bueno, hi ha uns quants que mereixerien també un premi i que no. Home, per intentar evitar això, jo tinc que agrair com s'ha fet. Es van deixar unes bases molt clares. Es volia que fos algú que portés almenys 15 anys en l'ICS i no es va fer una convocatòria individualitzada, que cada fundació se li va demanar que presentés un parell de persones com a màxim i ho van fer quasi totes. Inclús, i això es té que agrair, les petites que sabien que amb aquest monstruos que hi ha aquí darrere investigant no tindrien pràcticament possibilitats. Això ja és la primera cosa per agrair. Dos, els criteris, doncs, bueno, jo quan començaven a venir algunes propostes que jo anava guardant i que havíem quedat que ho enviaríem a l'agència de valoració per fer una tria, almenys inicial, no? Vaig veure gent d'un calibre molt important i això complir, segur que complirà. L'agència, li vam demanar que ens deixés tres persones, no? Que és el que va fer, i l'agència, i raonant-lo molt bé i molt rigorosament, va triar, evidentment, manifestant les dificultats que hi ha, perquè es poden valorar uns criteris o un altre. I al final, per estar implicats, perquè això es pot canviar la metodologia, que això aquest any van decidir que un representant, el director científic o qui delegués de cada institut estigués en una sessió que presidia jo, no? I allí van mirar els tres, no? I bueno, es van fixar uns criteris, era molt difícil, els tres eren potentíssims i alguns que havien quedat pel camí eren potentíssims, però algú tenia que sortir. Jo sí que tinc que agrair que en tot aquest procés no he tingut ni una sola pressió, ni una, que el representant dels instituts que van venir, que només va faltar, em sembla, d'un, van tenir una conducta exquisita, sense buscar que pel meu, que si no... el meu, sinó que van fer una cosa molt ben estructurada de quins criteris i que realment la decisió no va ser fàcil, però es va prendre per unanimitat per aquells criteris. Jo sí, ho tinc que agrair perquè desgraciadament ha sortit un de l'hospital que jo venia i jo ja saben, i podeu parlar amb el representant de vostres instituts, jo vaig estar calladet fins al final, perquè no, però bueno, jo, de veritat, amb un tema tan delicat com aquest, i després la no presentació de candidatures individual, no hi ha vencedores i vencidos. Hi ha hagut una persona que és el doctor Isidro Ferrera Bizanda, que el cridarem, però que vull fer una mica, que va guanyar finalment el premi, no? El doctor Isidro Ferrer Bizanda va néixer al 51 a Barcelona, ser hebreu perquè té un currículum impressionat, va estudiar a la Facultat de Medicina, acabar al 73, va ser metge especialista en anatomia patològica, fent el mèdico intern i resident a l'Hospital de Bellvitge, va ser adjunt del Servei d'Anatomia Patològica, portant la neuropatologia, i des del 2000 és el director de l'Institut de Neuropatologia, no? Va fer una trajectòria universitària també, va ser adjunt interin i associat bé fins al 90, va ser titular del 90 al 96 i des del 96 és catedràtic d'anatomia patològica. Ha tingut puestos de gestió, llocs de gestió amb recerca,
va ser president i subdirector de recerca de Bellvitge fins al, del 93, 91 al 97. Ha sigut, és consultor de malalties priòniques de la Conselleria de Salut de Catalunya des de l'any 2000. És membre consultor de la Comissió Interministerial del Ministeri de Sanitat i Ministeri d'Educació i Ciència per al seguiment d'enfermedades priòniques. És coordinador de la red de centres d'investigació d'enfermedades nervioses de l'Institut Carlos III. Ha sigut vicerector de la Política Científica de la Universitat de Barcelona. Abans d'aquest ha obtingut algun premi, com la medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya el 2003 i el Premi d'Investigació del Col·legi de Metges de Barcelona. No? Ha portat diverses línies d'investigació. Ell avui ens presentarà una des del desenvolupament del teixit normal, neurològic, nerviós normal, isquèmies focals, malalties degeneratives i neuropatologia molecular. Ha creat els biobancs de teixit nerviós, que el va iniciar l'any 2000, i com fets destacats i molt resumits, és membre de xarxes d'excel·lència europees, com l'European Brain Bank Network, l'European Network for the Study of Prion Diseases i el INADIP, i nacionals del Cibernet, el projecte Petri i el programa CENIT. Ha participat en multitud de projectes d'investigació, té 493 publicacions en revistes indexades, amb una suma de citacions de 8.700 i pico, i aquest índex que ara està posant tant de moda, que és l'índex HD45. Ha escrit també llibres i tal, i ha dirigit 27 tesis doctorals i té 3 patents. Amb tot això, doncs, es va decidir el primer premi de recerca de l'ICS otorgar-li al professor Isidro Ferrera Bizanda, que el tenia instat, que si vol pujar, el director gerent li otorgarà el premi. Estava previst que el galardonat ens faci una conferència d'uns 40 minuts sobre una línia de la seva producció que ell cregui convenient. Vull agrair el premi i també la iniciativa que s'ha pres, doncs, de que això sigui un acte anual per tal d'afavorir la recerca en les institucions de l'ICS. Jo, a veure, això he rebut aquesta informació en molt poc temps, de manera que no es tracta de fer, o no he pogut fer una lliçó magistral, com diu el programa, tampoc explicaré una línia de recerca, sinó una mica serà, doncs, una vivència del que ha estat, doncs, aquests anys. És un recordatori més aviat al llarg del temps. I a mi m'agradaria assenyalar, doncs, una mica els orígens. I els orígens era, jo havia estudiat a l'Hospital Clínic i de fet a la Universitat de Barcelona, i també en les meves primeres pràctiques van ser fetes precisament en aquest hospital, en l'Hospital de la Vall d'Hebron, on vaig començar a fer urgències precisament en època que encara no havia acabat la carrera, de manera que hi ha dos llocs claus en els inicis. Un d'ells és l'Hospital Clínic i l'altre és l'Hospital Universitari del Vall d'Hebron, que en aquell temps, doncs, es deia Residència Francisco Franco encara. No? I bé, dins d'aquest context vull assenyalar dues persones que van ser enormement importants per la meva formació. Per una banda, el doctor Josep Esquerda Colell, que ara es troba a la Universitat de Lleida i em va ensenyar, doncs, microscopia electrònica, i vaig passar moltes hores amb ell. I per una altra banda, la doctora Carmen Navarro, que va ser la persona que em va iniciar, em va ensenyar amb l'estudi de la neuropatologia. Malauradament, la doctora, bé, dic malauradament perquè
crec que va ser una pèrdua, doncs estaven aquí, després va marxar a l'Hospital de Vigo i doncs resulta que ara està treballant a l'Hospital de Vigo. Les fotografies aquestes són fotografies petites perquè les he tret a última hora d'internet i aleshores hi ha algunes que no acaben de lligar, com per exemple aquesta fotografia de l'Hospital Clínic, que encara es veu un tramvia però no he trobat una, o era molt recent o era molt antiga. I aquestes fotos d'aquí doncs són fotos actuals en les quals si faig un augment doncs sortiran els píxels i no es veurà pràcticament res. Un altre aspecte que vull assenyalar, com es passa això, aquesta, és durant aquests anys el paper important que han tingut la meva família. Aquí està la meva dona, els meus fills, i aquí és el més jove i que està davant d'un pòster i em recordo una mica doncs, les primeres aparicions davant del pòster amb els nervis que representa doncs, presentar per primera vegada o per primeres vegades. No? Doncs, gràcies a ells doncs, també han pogut anar aguantant tots aquests anys que suposa veure una tasca investigadora però també molts anys i moltes hores de dedicació. I bé, a partir d'aquests dos punts inicials, doncs, pràcticament la resta del temps doncs, hi ha estat a l'Hospital Universitari de Bellvitge, que en aquell temps doncs, també es deia Hospital Príncipes d'Espanya, estic parlant dels anys 70, i els Hospitals Príncipes d'Espanya doncs, va néixer al voltant, i tot el barri de Bellvitge va néixer al voltant d'aquesta ermita que va ser destruïda durant la guerra, i que després doncs, va ser reconstruïda i té aquest aspecte. I el barri, quan vam entrar nosaltres en aquell moment, doncs, era un barri molt deteriorat, molt pobre, els carrers estaven encara sense asfalt i doncs, cada vegada que plovia s'omplia tot de fang, però ara és un barri molt correcte, doncs, també tenim una línia de metro i que arriba fins al Bellvitge i arriba doncs, fins al nostre hospital. És a dir, al llarg dels anys doncs, han anat passant moltes coses. Bé, al principi vaig estar interessat en aspectes del sistema nerviós i em vaig dedicar doncs, bàsicament a l'estudi de l'estructura d'aquest sistema nerviós. Havia començat a fer neurologia i precisament vaig començar també amb el doctor Agustí Codina, que era d'aquest hospital, també amb el doctor Barraquer, que estava a l'Hospital de Sant Pau, amb el doctor Jaume Pérez Serra, que després va anar a Bellvitge. És a dir, que no puc anomenar tota la sèrie de persones que m'han ajudat o que m'han ensenyat coses. Però aquí sí que vull ensenyar aquest treball, que va ser el primer que vaig escriure, que era utilitzant el mètode Golgi i estudiant malformacions de l'escorça cerebral. Aquí tenim una imatge, no passaré a explicar els detalls, sinó més aviat a veure les figures, i en aquí una altra que s'interpretava com una malformatiu, i de fet es tracta doncs, d'un trastorn del desenvolupament secundàriament destructiu, és una polimicrogíria. Bé, també estudis relacionats amb toxicitat, com per exemple l'afectació en el cerebel en l'alcoholisme crònic, utilitzant també aquest mètode de Golgi que permet veure i ens explica perquè les persones amb alcoholisme crònic doncs, tenen dificultats al caminar. Aquesta és una cèl·lula de Purkinje del cerebel normal i aquestes són cèl·lules de Purkinje del cerebel de persones amb alcoholisme crònic i veiem que les branques estan disminuïdes i per tant les seves connexions. Això és aplicable també a l'estudi de demències. I en aquestes demències doncs, es veu que hi ha una reducció del nombre de neurones, però aquestes neurones queden progressivament desconnectades unes de les altres i això explica precisament el perquè hi ha aquest quadre de deteriorament cognitiu i de progressiva demència. Bé, tots aquests mètodes, aquest mètode de fet era una còpia del que havia estat fent Cajal durant tota la seva vida. I malauradament Ramon y Cajal doncs, no va tenir temps per ficar-se a explicar gaires coses de malalties. Per mi doncs, era una figura clau en l'estudi de malaltia del sistema nerviós i aquí els vull explicar alguna anècdota perquè trobo que és bastant interessant del que és la ciència del que ha estat la ciència espanyola. Ramon y Cajal va estar una temporada visquent a Barcelona, va ser on va descobrir precisament la teoria de la neurona, on va fer l'estudi i el disseny de la polaritat de la neurona. I aquí aquesta és una de les cases on va viure. És aquesta d'aquí, que estava al carrer de la Lluna, aquesta és la porta, i aleshores ara fem com una mica de reporteros, ens fiquem per l'escala, aquesta és precisament la seva porta, la porta de casa seva, tal com és en l'actualitat. Aquesta és la seva casa,
Vull dir, la cadira no ho puc assegurar, però com a mínim les altres coses sí que encara mantenen doncs, a l'aire antic. Aquest vidre és molt antic, per exemple. No? I el que crida una cosa a l'atenció és el fet de que Ramon y Cajal doncs, utilitzava part del seu pressupost per comprar el tetròxid d'osmi i les seves coses, i treballava tant a la facultat com treballava també a casa seva. I va publicar una sèrie de treballs en unes revistes, una d'aquestes era la revista trimestral d'Histologia Normal i Patològica, on va fer els seus primers treballs. I veiem doncs, que era publicada, els treballs eren seus, la publicació era seva, i un aspecte interessant era que la redacció i administració està precisament al carrer de la Lluna, que era casa seva, o sigui, allà ho feia pràcticament tot. Aquí tenim una altra imatge de casa seva en el seu laboratori, aquesta una de les seves típiques preparacions, això era l'any 88, i aquí tenim un altre nombre de la histologia normal i patològica, i aquí tenim que la redacció i administració és del carrer Notariado al 7è segona, que és precisament la nova casa on es va traslladar ell. És a dir, doncs, això ens demostra una mica les dificultats que havia tingut el propi Ramon y Cajal doncs, de tirar endavant un treball que després va demostrar enormement important. Bé, després d'aquesta etapa de Golgi, doncs, em vaig dedicar més aviat a estudis sobre isquèmia cerebral, sobre aspectes de l'efecte de l'isquèmia i de la hipòxia en el cervell. I aquí hi ha models de rata on es veuen una sèrie de modificacions que permeten després una sèrie de manipulacions terapèutiques. Això correspon a l'isquèmia global. En el primer en models de rata, aquests són models de Herbo, i aquí veiem doncs, una sèrie de modificacions que no entraré en detalls, però que permetien també tenir un model molt adient per tal d'estudiar quines són els aspectes nocius de la isquèmia i quins són possibles fàrmacs o tractaments o situacions que poden millorar aquesta situació. També vaig estar molt interessant en aspectes de control de la mort celular de tipus actiu, que es coneix moltes vegades amb el nom d'apoptosi. I tot això doncs, va servir per fer o per ampliar una sèrie d'idees que estarien sobre el control de la mort celular mitjançant aquest procés actiu, mitjançant el procés d'apoptosi. Aquest, evidentment, no totes aquestes coses van sortir del nostre laboratori, però sí va haver una aportació important pel que fa a la mort durant el desenvolupament, a mamífers i en els models d'isquèmia i d'excitotoxicitat. S'ha comentat, l'Institut aquest de Neuropatologia es va crear l'any 2000 i va ser dins del context del laboratori del Servei d'Anatomia Patològica. I aquest institut doncs, té una sèrie d'aspectes. Hi ha un aspecte que és purament o és assistencial i un altre doncs, que es basa en recerca i que hi ha una sèrie de bancs. I aquests bancs són el banc de teixits nerviosos, el banc de tumors, de sistema nerviós central i perifèric, tumors de col·leccions i bancs de malalties musculars i també de DNA. Bé, de fet, és interessant perquè no existeixen instituts de neuropatologia i la neuropatologia no està considerada com a especialitat en el nostre país. Em refereixo a Catalunya i a Espanya. Catalunya és l'únic que hi ha i a Espanya doncs, no existeixen perquè no existeix la neuropatologia com a tal i això és un fet doncs, que s'hauria de normalitzar pel que fa a altres països. No? Bé, per tant, existeix una part de pràctica clínica, una part de bancs i de col·leccions i després una part d'investigació on doncs, es realitzen estudis sobre malaltia d'Alzheimer, taupaties, malaltia de Parkinson, prionopaties, malalties musculars amb dipòsits de proteïnes anormals i a partir d'aquests estudis en humans s'utilitzen models, principalment models transgènics amb ratolins, per tal de comprovar doncs, aspectes que es poden veure en la malaltia humana i, si és necessari, s'utilitzen doncs, línies cel·lulars per veure aspectes mecanístics. Bé, aquest és un aspecte que m'agradaria assenyalar, no pel que fa només en el nostre àmbit, sinó amb la necessitat que existeix de la creació de bancs. En aquest cas parlo de bancs de teixits neurològics que es dediquen a això, a col·leccionar mostres que després han de ser doncs donades a altres investigadors que tinguin projectes doncs, que tinguin finançament i que puguin tirar-ho endavant.
I és amb aquest aspecte que es creen els bancs, els biobancs en general, que han de tenir uns registres clínics i uns registres de les mostres, un processament de les mostres perfectament estandarditzat, i que aquí es va crear en l'Institut de Neuropatologia, però que crec que val molt la pena que aquesta iniciativa s'extengui a tots els hospitals de l'ICS i que l'ICS comenci a crear els seus propis biobancs, no amb un criteri individual i privat, sinó amb unes característiques institucionals. I s'ha parlat abans dels instituts del Carlos III, i això és una cosa que Catalunya ha pres la iniciativa i ha entès molt bé aquest missatge. Doncs ara s'està creant també un registre nacional, o es crearà un registre nacional de biobancs. I aleshores, aquí jo crec que tenim una oportunitat importantíssima per tal de tirar endavant aquest projecte, perquè tenim el material humà, és a dir, els professionals que es dediquen a això, i després una enorme quantitat de malalts i de pacients i de persones que generosament poden contribuir en la donació de mostres. Bé, aquesta és la situació de l'Institut. Hi ha una part en l'Hospital Universitari de Bellvitge, jo no sé si funciona això, Hospital Universitari de Bellvitge, hi ha una part a la Universitat de Barcelona i una altra part a l'Hospital Durant Reinals. Aquesta és una fotografia aèria del nostre centre. Aquest és de l'Hospital Durant i Reinals. I aquí vull assenyalar persones claus per al funcionament de tot això. Aquí és la senyora Esther Vergés, que és la secretària, és una... la doctora Montse Oliver, que es dedica, porta la part de patologia muscular. I aquí són una sèrie de persones que els vull presentar, encara que no siguin amb noms, perquè són aquestes persones que fan possible el funcionament diari, almenys en els darrers anys. No tinc fotografies prèvies, ja he dit que la cosa ha estat muntada una mica ràpidament. Aquest és la part del laboratori P3 per estudi de malaltia priònica, i clar, van vestits d'aquesta manera. I aquí són membres del grup de l'Institut. Aquí tenim més persones treballant, i aquí són persones noves, la doctora Susana Boluda i la doctora Helen Gelpí, que porten endavant la part de més neuropatologia de pràctica clínica. Com veiem, la gent està molt contenta treballant al laboratori aquí. Bé, a més del treball que tenim en el propi laboratori, hi ha una sèrie de col·laboracions constants amb altres centres, amb el parc científic, amb la Universitat de Barcelona, concretament la doctora Rey, en el banc de teixits neurològics de la Universitat de Barcelona, amb altres membres del propi Institut Idivell, com la doctora Aurora Pujol, que és un investigador i crea que està treballant amb adrenolocodistròfia, en l'Hospital Germans Trias i Pujol, on hi ha el professor Ariza i la doctora Catherine Beyer, que estem treballant en col·laboració. També s'ha comentat el Cibernet, que és la xarxa de malalties d'estudi per les malalties neurodegeneratives de l'Institut Carlos III, i després una sèrie de xarxes europees, com és el BrainNet, en aquest cas BrainNet 2, hi va haver un BrainNet 1, ara és el 2, la xarxa de NeuroPrion, i altres que no tinc els logos en aquest moment. Però un aspecte important és la col·laboració amb altres centres. D'aquesta manera s'han pogut portar a terme diferents estudis, com per exemple aspectes relacionats amb malalties priòniques. No entrarem en detalls, però aquesta és la classificació de les formes de malaltia priònica de Creutzfeldt-Jakob, malaltia Creutzfeldt-Jakob de les formes esporàdiques. Aquí tenim la nova variant, ve una sèrie de criteris morfològics per al diagnòstic. Aquí una sèrie d'estudis on tenen com a focus la malaltia de Huntington. Un altre, com és els aspectes relacionats amb fosforilació de la proteïna tau que es troba en la malaltia d'Alzheimer, i quins són els mecanismes que porten que aquesta proteïna estigui altament fosforilada. I s'ha comentat que per la trajectòria es va donar un premi en l'any 2003, que era el premi o la medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya. Narcís Monturiol, una persona que va descobrir el submarí, i en aquest any, aquí està una fotografia de les persones que en aquell moment érem de la Universitat de Barcelona, és el professor Màrius Roviralta, va ser rector, Maria Alemany, i jo estic aquí. I aleshores, clar, aquest premi em va fer molta il·lusió, però si veiem quin és el perfil de Narcís Monturiol,
també és un personatge curiós, perquè va ser la persona que va construir el primer submarí, que va ser l'Ictinio 1, i pràcticament no li van fer ni cas, va voler demanar doncs, finançament per part de les institucions, i les institucions van passar per alt absolutament. Més endavant doncs, va abandonar les negociacions amb el govern perquè no obtenia cap tipus de diners per portar-ho endavant, i va construir un segon submarí amb subscripció popular. I aquesta construcció del submarí doncs, es va portar, es van fer proves en el port de Barcelona, a Alacant, a altres llocs, però el manteniment era car, s'havien de fer millores i realment es va arruïnar, i es va arruïnar ell, i es va arruïnar la companyia que portava això, que era la navegació submarina. I més endavant doncs, va estar treballant a la Fàbrica Nacional de Sello, que és la fàbrica de nacional de moneda, i en allà va inventar altres coses, com era un mecanisme per millorar el rendiment dels generadors de vapor, una talladora de pedres i després un dispositiu per fabricar cigarretes, la cigarreta és un invent espanyol, i un mètode per conservar aliments. És a dir, un personatge molt peculiar, però que va tenir una vida difícil des d'un punt de vista del finançament de la seva investigació. Bé, en qualsevol cas, doncs, és un premi que em va fer il·lusió. També s'ha comentat a l'altre del Col·legi de Metges, que també em va fer il·lusió perquè era per decisió una mica popular entre companys. I dins d'això, doncs, en els darrers temps, el que hem estat fent doncs, és intentar entendre quins són els mecanismes de les malalties mitjançant utilització de tècniques múltiples. Necessita doncs, una tècnica determinada, doncs, es fa o es busca col·laboració o el que sigui. De manera que, per una banda, hi ha aquest grup de miopaties miofibrilars en les quals s'han doncs, fet diversos estudis que han permès doncs, acabar dissenyant doncs, quadres d'aquest tipus que intenten interpretar a on estem i què coneixem de la malaltia, quins són els mecanismes que estan implicats. Això, moltes d'aquestes coses són resultat del treball en els laboratoris. Això pel que fa a una malaltia que és poc coneguda, que és la Giardia Graves disease, que en realitat, encara que sigui poc coneguda, és molt freqüent. El que passa és que moltes vegades es confon amb quadres de malaltia d'Alzheimer. Bé, aquí es va indicar doncs, un estadiatge d'aquesta malaltia, semblant a la que existeix en la malaltia d'Alzheimer. Aquests són una sèrie d'estudis bioquímics. I aquí, de nou, doncs, uns esquemes d'aquest tipus intentant explicar quins són els mecanismes que poden desencadenar i que poden anar multiplicant l'efecte nociu d'alteracions cel·lulars. També en la malaltia de Parkinson, que és coneguda per tothom, l'alteració de la substància negra, i també doncs, fabricant aquest tipus d'esquemes més o menys complicats o més o menys complexes que intenten explicar per on van les coses. I intentar esbrinar amb les fases més primerenques de les malalties quins poden ser marcadors de la malaltia o quins poden ser possibles dianes terapèutiques. Bé, i un aspecte que és interessant i que estem fent últimament és intentar esbrinar per què existeixen alteracions corticals en la malaltia de Parkinson, que és una malaltia en principi amb alteració motora en la qual no hi ha aquests dipòsits, això d'aquí baix la línia de dalt és substància negra, la de baix és escorça cerebral, no hi ha aquests dipòsits foscos que corresponen a dipòsits anormals de la proteïna que s'acumula a la malaltia de Parkinson, que és sinucleïna. Doncs bé, una sèrie d'estudis bioquímics ens han permès veure que encara que nosaltres no ho veiem, existeixen alteracions bioquímiques molt severes, molt importants, que afecten els mitocondris, els enzims oxidatius i de metabolisme energètic i que estan afectats amb aquestes persones. De manera que no tenim el quadre complet que forma el que seria la malaltia de Parkinson amb els cossos de Lewy ben formats, però sí tenim totes les coses prèvies que succeeixen en la malaltia de Parkinson ben formada. Això ens ha permès entendre per què hi ha alteracions cognitives en la malaltia de Parkinson. Bé, hi ha una sèrie de llibres que han sortit, a mi fa particularment il·lusió, per exemple, aquests, el del Greenfield Neuropathology o el Handbook of Clinical Neurology, que són llibres molt a veure, de consulta de neuropatologia i de neurologia. Amb aquest d'aquí, per exemple, el Greenfield Neuropathology, hi ha el capítol de malalties vasculars, que és nostre. En aquest d'aquí, de demències frontotemporals secundàries amb mutacions de tau i no. I després, aquests altres, que són els llibres que publica la Societat Internacional de Neuropatologia, que són uns llibrets
on s'actualitza els coneixements últims que hi ha sobre aspectes de neuropatologia, i doncs hi ha alguns capítols amb aquestes dues vessants, a més d'altres. No? Per una altra banda, s'ha comentat també la necessitat de fer recerca translacional, i aquest és un fet importantíssim i és un fet molt important a portar a terme per als instituts de neuropatologia pel que fa a l'estudi del sistema nerviós dels brain banks, per l'estudi del sistema nerviós, però també, i torno una altra vegada a enfatitzar, la importància que poden tenir els biobancs i els registres de dades clíniques en el context que ara doncs, estem parlant. I en aquest sentit es pot portar a terme una investigació molt translacional i molt clínica des d'un punt de vista pràctic. Per exemple, probablement recordaran vostès que hi va haver un intent de vacunació de la malaltia d'Alzheimer, és a dir, utilitzar unes vacunes per tal de reduir els dipòsits d'amiloide, de plaques senils en els cervells de persones amb malaltia d'Alzheimer. Va resultar que algunes d'aquestes persones van desenvolupar una encefalitis i algunes d'aquestes van morir. Una d'elles va morir al Regne Unit, una altra a Barcelona. Llavors va portar a terme un estudi que va permetre veure dues coses importants. Una, que la vacunació reduïa els dipòsits d'amiloide, per tant, que podia funcionar. Però per una altra, que es produïa una reacció de linfòcits T indesitjable. El que es volia era una resposta de linfòcits B, no T. I aleshores es va estar pensant que el problema era el pèptid antigènic que s'havia utilitzat. Per tant, amb un parell d'estudis doncs va ser possible redissenyar el que són les noves teràpies dedicades o enfocades a la vacunació de la malaltia d'Alzheimer utilitzant pèptids antigènics que no produeixin respostes de linfòcits B i T i només de linfòcits T. Bé, per tal de veure com es poden utilitzar fàrmacs o drogues o noves terapèutiques en aquestes malalties és necessari treballar sobre animals, models experimentals. I en aquest sentit doncs, tenim aquí la fabricació d'un doble transgènic que té mutacions de tau i té mutacions d'APP-PC1 i aleshores això ens dona un animal que té malaltia d'Alzheimer. I amb aquest animal que té malaltia d'Alzheimer doncs, utilitzem en col·laboració amb membres del parc científic, doncs unes noves molècules. Són molècules petites que el que fan és intentar, i almenys in vitro han funcionat, desmuntar els dipòsits d'amiloide. Aquí tenim uns animals no tractats, aquí dalt, i aquí uns animals tractats amb bombes. Bé, el resultat no cura la malaltia, però sí veiem que hi ha una disminució del nombre de plaques. És qüestió d'anar perfeccionant aquest tipus de metodologies i aquest tipus de coses. Bé, l'Institut de Neuropatologia, doncs, quines coses ha fet? Doncs té una sèrie d'èxits o de coses que han anat funcionant, que és un centre de referència, doncs que s'ha indicat que hi ha hagut una producció científica important aquí el 24-27. Hi ha alguns aspectes que són acceptables, com per exemple doncs, és el fet de la col·laboració amb la indústria i el fet que hi hagin tres patents, hi ha algunes deficiències que és qüestió de millorar. Per exemple, doncs, el pressupost per recerca doncs, és petit. El que és pitjor potser de tot és la quantitat de temps que espera amb les coses de cada dia, les facilities que no les tenim solucionades. Em refereixo no només a l'Institut de Neuropatologia, sinó en general a l'organització de la recerca del nostre país. I després una cosa que s'han comentat aquí, que crec que és un moment important doncs, per tenir-ho present, la molt poca col·laboració que existeix entre, o discreta col·laboració que existeix entre diferents grups, institucions, etc. En aquest sentit no podem ser competitius, en el sentit de que hi ha altres grups molt més forts, tenen un capital molt més gran, com per poder tirar endavant. La nostra riquesa, en tot cas, no és l'agricultura, no és el sol, potser sí, però és especialment la nostra ment i els nostres possibles descobriments. I és en aquest sentit doncs, que s'ha de buscar polítiques coordinades i que tinguin unes perspectives de futur a llarg termini. Bé, unes idees de tot això, doncs, per tenir una idea, això són xifres de l'any 2005 i ja es coneix ben bé doncs, quin és el paper que tenia Espanya en aquest moment. Les coses han anat millorant, s'ha vist que per aquí no es podia anar i que hem de tornar no enrere sinó seguir per un camí diferent. I aleshores doncs, es tracta molt bé de continuar amb la iniciativa doncs, que també avui es parlava de la creació dels instituts de la riquesa que tenen els hospitals
i els instituts associats en aquests hospitals com a focus principal de la recerca biomèdica. La recerca biomèdica s'ha de fer junt amb els hospitals. Per què? Perquè és precisament on estan els malalts i on es pot fer una transferència de coneixement molt ràpida i molt directa. No? Per això es necessita tenir una política científica i un finançament adient. I finalment, doncs, és intentar obrir aquestes portes doncs, a que tothom ho pugui, a que les persones que vulguin doncs, tinguin accés a la investigació, enfortir la investigació i per part meva doncs, agrair a l'Institut Català de la Salut, GenCat, també a l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge per tots aquests anys d'haver estat treballant conjuntament i molt particularment als amics i als col·legues del Servei d'Anatomia Patològica i també als amics i companys de l'Hospital Universitari de Bellvitge. I per acabar, només també m'agradaria, i ja molt més concretament, en relació amb el premi, compartir aquest premi amb totes aquestes, amb totes les persones doncs, que han estat durant tots aquests anys, més recentment, més antigament, doncs, fent recerca perquè sé exactament, per experiència pròpia, el temps que implica això, la dedicació i l'esforç que suposa. Per tant, aquest no és un premi només per mi, sinó per totes les persones que no només s'han presentat amb aquesta convocatòria, que no els conec, no sé qui són, però també a totes aquelles persones que d'una manera més silenciosa i més discreta doncs, es dediquen a la recerca en el nostre país. I moltes gràcies per la seva atenció.